Good morning. How are you? How are you? I'm going to mix some music. I'm going to do so in a way that tells a story. Something nobody's ever heard before. I have a crossfader. I call this the mixer. To DJ Dex. You turn up the dials, the wheel starts to turn. I have always loved music. Melody or a rhythm or a mood or an attitude. Feeling everything that's good that's going on inside my body. Break. In your brain is this amazing musical computer. Using computers and synthesizers to create works. It's a language that's still... Però la cosa és que els compositors, productors, s'amplejaven les gravacions perquè trobaven alguna cosa en eixa música que els parlava, que els feia clavar-se immediatament en la narrativa musical. Sentien que volien formar part d'això i de sobte es trobaren en la possibilitat de fer-ho gràcies a la tecnologia. Pues bé, el que acabem d'escoltar és un fragment de la xerrada de que Mark Ronson... El de... Uptown Funky World. Sí, exactament, Mario. Bueno, Mark Ronson va donar una xerrada a TED respecte a la música electrònica i els samples i va interpretar alguns temes que havia composat específicament per la xerrada, que és el que acabem d'escoltar. Aleshores, això és prou típic, no? Sí, és típic, i de fet es dona en tot tipus de música. Però, aleshores, poden furtar idees, poden agafar música i signar com a que és seua. Poden samplejar sí, este programa. Sí. I per això mateix fem este programa. Ah, però per a què ens samplegen? No, per a explicar què és això del sample. Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, un espai per a la música dels nostres temps, així a la UPV Ràdio. Parlem de tot allò que sona al nostre voltant i avui en concret de tot allò que sona des de no fa tant de temps. A la producció, com sabeu, està Sarizorio, a la redacció d'este guió està Bernat Cucarella, que no s'ha atrevit a vindre a gravar-ho, però que ens ha escrit el guió, i a la coordinació i als micròfons Álvaro Pérez, David Leal i qui els parla, Mario Torres Mas. Álvaro, David, què tal? Buenas, encantat. Hola, buenas. Bé, vos recordem que ens podeu seguir a les xarxes socials on trobareu més informació i actualitat, notícies, els programes a la carta, Instagram, Twitter, Facebook, @microcosmos047. A YouTube, a iVoox, també a radio.upv.es i a l'aplicació UPV Comunica, que és gratis. La podeu descarregar, de veres, no passa res. I si esteu a València Capital, ja sabeu, 102.5 de la FM. En el programa d'avui, com ja hem introduït, parlem del sample, o el que és el mateix, la cita en música, quan trobem obres dins d'obres. Lo cert és que és molt més freqüent del que podríem pensar. Anem a començar amb el primer exemple. Pareu l'orella als següents tres fragments. ¿Veieu algo en comú? No sé, música comercial. DJs. Sí, pero también todos tienen una característica en comú, y es que el ritme que s'utilitza és un sample. De fet, és el sample més utilitzat a la història. Ah, ja deia jo que em sonava. I de quina cançó ve? La cançó és Amen Brother, de The Winstons. Ah,
Ah, vale, vale, ja entenc. Utilitzen un fragment d'eixe tema de The Winstons. De fet, el fragment en concret és un solo que ha sigut utilitzat com a element de moltes altres cançons. Es modela el gust del compositor, fent-lo més ràpid, més lent, canviant l'altura, trossejant-lo... En certa manera, sí que és cert que les altres cançons que hem vist d'abans, que l'utilitzaven, reflexen algo de d'eixa essència, no? Sí, no? Algo així com tirar-li la mateixa espècie que has provat en un restaurant als teus plats de macarrons. Sí, algo així. Bueno, anem pel segon exemple. Mira, ella no la coneixia. Jo tinc una, però no és de rap. Podria valer? Home, claro, tira-li. Espera, aquesta cançó em sona molt. Esta la utilitzen en Crazy, no? Sí, exactament. Ah, però així s'han copiat, eh? No, han samplejat. Bueno, val, però han samplejat tota la cançó, no? Sí, però també es pot fer a l'inversa, agafar sols instants concrets. Ah, així sols estan agafant els acords del principi. I què em diu d'esta? En esta sí que s'ample ja sols una part. I, de fet, això és lo típic, reestructurar el sample per a convertir-lo en algo de nou. Escolteu este exemple. Val, sí, agafa una part i la repeteix. És cert que en tots trobem aquesta intenció per agafar l'essència de l'obra anterior. Però això sol és típic en música més moderna o comercial o com es fan altres estils? La veritat és que on més fàcil i efectiu fer-ho és en aquest tipus de música comercial, on treballen directament amb l'àudio i el material de l'obra. Però, per suposat, també es fan altres tipus de músiques, ja siga jazz, en el període clàssic, romàntic o inclús en la música contemporània. I gasten la mateixa visió, és a dir, o fan per agafar una sensació i aplicar-la o per altres coses? Bé, recorde que algunes vegades es fa per citar l'autor o inclús altres per a burlar-se. Sí, exactament. De fet, anem a escoltar exemples de tots els casos. Se vols ocórrer algú? Bueno, jo recorde que en història vaig donar que Beethoven torna a utilitzar els motius de la primera, segona i tercera sinfonies en la novena, com una mena d'intent d'unitat, no?, de forma cíclica. Sí, això és cert, però anem a intentar començar un poc més enrere en el temps. Per exemple, en el barroc ja podríem dir que hi hauria aquest interès. I tant, com no existia tant el problema en l'autoria pròpia, la reorquestració de fragments era molt comú. Un exemple és aquest, on anem a escoltar el Concerto Grosso en si menor de Vivaldi i com és adaptat pel propi Bach en el seu concert per a quatre claus en la menor. S'escolta molt clara la cita, no?
Sí, té tota la pinta que ho sentiria una vegada en un concert i quan estiguera en casa ho transcriuria en un moment, que és algo que pots fer sempre que sigues Bach, claro. De fet, era molt típic fer això, i dins de l'obra de Bach hi ha un munt d'exemples. Respecte a altres compositors, abans de passar al classicisme, caldria destacar el cas de Henry Purcell, amb Trumpet Voluntary, i Jeremiah Clarke, en Prince of Denmark March. La melodia és calca. Sí, bueno, al final el que volien era representar el tema i el més probable és que el príncep li ho haguera demanat. Exacte, i durant el classicisme igual? Sí, em sona una història sobre la rivalitat que hi havia entre Clementi i Mozart. En la seva òpera, La flauta màgica, Mozart incorpora fragments de la sonata per a piano en si bemol major de Clementi. Anem a escoltar un fragment de la sonata i després el moment de La flauta màgica en el que apareix. Sí, que espavilar del Mozart, este, eh? Bé, en Beethoven també trobem un exemple curiós, perquè en la seva sinfonia pastoral utilitza temes de l'himne a l'agricultura de Jean-Xavier Lefebvre. Anem a escoltar aquest himne de Lefebvre i després com Beethoven l'integra en la seva sinfonia. Ah, i podem posar un exemple d'inspiració en Beethoven. Brahms, en la seva sonata número 1 per a piano, s'inspira clarament en la sonata número 29 de Beethoven. És cert, si és que Brahms, diuen que estava enamorat de Clara Schumann, però realment de qui estava enamorat era de Beethoven. Anem a escoltar un poc aquestes dues sonates. Sí, totalment cert. Un sampleig en tota regla. Clar, el que passa en aquesta època és que ja està present el sentiment d'autoria i això començava a fer un poc complicat. Ja, bueno, però pel que hem vist es pot fer en tots els paràmetres de la música, no? Sí, en la melodia, en l'harmonia, la textura, fins i tot en el ritme. Però també el podem observar en altres, com pot ser l'estil. Com en l'estil? Sí, sí, imagina't que eres DJ i per el que siga vols fer algo que soni a rus. Així que agafes algun tema popular rus i treballes sobre ell. Així faríem igual, podem escoltar les influències que Liszt, per a la seva rapsòdia espanyola, agafà de les bodes de Luis Alonso. Que té molt sentit, no? Si volguérem crear una obra amb inspiracions espanyoles, estaria bé utilitzar aquesta tècnica. De fet, John Coltrane ho fa en Oleo. Agafa el material de la mateixa obra. Parlem de jazz, tenim també el cas del Cannonball Adderley en Bohemia After Dark, que agafa parts del capritxo número 24 de Paganini. Jazz o rock, la veritat és que tenim molts exemples d'agafar préstecs d'estils anteriors.
Exacte, posem per cas a Paquito de Rivera en Tu Brenda with Love, on utilitza el preludi en fuga número 2 en do menor de Bach. I el grup de rock Muse, en I Belong to You, també utilitza una melodia de Camille Saint-Saëns, Mon Coeur of Atabois. Bueno, jo no sé francès, a la vista està. Això és Saint-Saëns. I totalment vàlid a nivell de copyright, ja que han passat els anys i aproximadament 80, que es deuen complir des de la mort del compositor. Com que aproximadament no n'hi ha una xifra exacta? Sí, cada país té les seues normes, però això ja és un tema més polític que deixarem per una altra ocasió. Però abans d'acabar, caldria parlar també de l'autoplagi, no? Sí, sí, conta'ns què és això. Res, simplement són els casos en els que el propi compositor utilitza la seva mateixa idea en repetides ocasions. I un exemple molt bo podria ser, per exemple, Rossini. Bé, ahí tampoc passa res, si ell es perdona. Dos d'ell mesclades, no? Sí, era el Barbero de Sevilla i Isabel, Reina de Sevilla. Pues com si haguera sigut una. Mantenen molt el mateix estil, la veritat. I què em dius de les paròdies? Sí, la broma en música, no? Això també és altre tema que donaria per a un altre podcast, eh? Sí, sí, l'hem de fer. El farem. Però ara, per posar un exemple, quin podríem posar de paròdia? Doncs, per exemple, el nostre estimat Stravinsky, que ja en tots els programes ho hem de mencionar, que en Circus Polka for a Young Elephant va parodiar la marxa militar número 1 de Franz Schubert. Veuràs com podem observar-la algo deformada. Espereu, que jo tinc altra bona paròdia. Conta'ns. Crida'm. Mario. No, que me crides al telèfon. Ah, vale, un momentet. Ho veus? No entenc res. Ah, clar, vols dir que això ve d'una obra romàntica. Clar, el gran vals de Francisco Tàrrega. Ah, vale. Però per últim m'agradaria exposar l'exemple que més m'agrada. No sona res. Menos mal. Em pensava que m'havia quedat sord. Xxt. Hauríem de sentir alguna cosa? Res. És que no aguanteu res. Hem sentit els dos exemples. Que hem sentit dos exemples? Sí. 4:33 de John Cage i One Minute of Silence de Mike Batt. Ale, va. Ara sí que m'has matat. Existís altra obra també en silenci a banda de la de John Cage?
De fet, abans de 433 ja existia una altra molt més interessant que jugava en l'organització dels silencis i les indicacions de tempo. Però aleshores les obres es copien d'elles mateixa? Vull dir, els segles de silenci no són la mateixa obra? Bé, cada una pot tindre una interpretació distinta, cada una té algo diferent, és cert. Mentre que la primera planteja un discurs basat en el silenci, la de John Cage convida a escoltar la música de l'entorn. Mentre que l'última... Sí, podríem dir que l'última planteja fins a quin punt una obra pot ser original, inspirada o copiada amb un material com és el silenci. Sí, perquè no crec que un DJ agafarà això per samplejar-ho. No. I per finalitzar, vos deixem amb una obra que tracta el material sonor d'una gravació de les quatre estacions de Vivaldi i la recomposa. Amb tots vostès, el primer moviment de la recomposició de Max Richter. Mira que és bonica, és cert que sense música la vida seria un error. Això em resulta familiar, no? Sí, a mi també. No és això de Nietzsche? Bueno, sí, és de Nietzsche, però és que jo volia agafar l'essència de la frase, saps? Sí, sí, i quedar bé, també. Bueno, bona manera d'acabar, sí que és. Microcosmos. Bé, i fins així el nostre viatge a través del món dels samplets, de la música dins de la música. Com heu vist, passa en tot tipus de músiques. Rap, pop, rock, música clàssica, contemporània...
i ocorre com a cita, com a burla, com a reinterpretació. Bueno, lo important és reconèixer que has citat. Efectivament. Sí, i estava pensant que com el tercer programa on parlàvem de la música espacial o el quart on parlàvem de música feta amb pocs recursos, no deixem de trobar ponts entre músiques diferents, en el cas d'avui, el sampleig. Intentarem que això siga la marca de Microcosmos. Efectivament. Bé, doncs, vos recordem que ens podeu seguir a les xarxes socials, on trobareu tota la informació i actualitat, a Instagram, Twitter i Facebook, @microcosmos047, i al YouTube i a iVoox, els nostres programes sencers, en el canal Microcosmos, a radio.upv.es, els programes a la carta, a l'aplicació UPV Comunica, i si ens escolteu des de València Capital, 102.5 de la FM. Fins així el programa d'avui. A la producció està Sari Zorio, al guió ha estat Bernat Cucarella i a la redacció i coordinació del programa els que parlen a nostres micros. David Leal, Álvaro Pérez, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. Fins la pròxima. I a vosaltres, en cas d'estar ahí, moltes gràcies. Seguir-nos amb entusiasme, que és el que ens maneja per seguir endavant. La música està ahí, només hem de parar-nos i escoltar-la. Una salutació de qui els parla, Mario Torres Mas. I fins pronte. Salut i bona música. Adeu.